Bloc 8. La reconciliació. Rebem el perdó que ens renova. El profeta Ezequiel anuncia aquesta promesa del Senyor: us donaré un cor nou i posaré un esperit nou dins vostre. Trauré de vosaltres aquest cor de pedra i us en donaré un de carn. Posaré el meu esperit dins vostre i faré que seguiu els meus preceptes, que compliu i observeu les meves decisions. Ezequiel capítol 36, versets 26 i 27. A vegades ens allunyem de l'amor de Déu. Déu ens ha fet lliures i podem dir sí o no al seu amor i als seus manaments. Quan diem no a Déu, ens apartem d'ell, però ell ens ofereix el seu perdó i podem tornar a la seva amistat. L'Esperit Sant que hem rebut ens ajuda a vèncer el mal amb el bé i a demanar perdó quan pequem. El baptisme ens ha fet lliures per estimar Déu i els homes com Jesús ens va ensenyar. Però moltes vegades fem mal ús de la nostra llibertat, fem el que ens dóna la gana, o el contrari del que hauríem de fer. Som egoistes. Insultem els altres. Desobeïm els nostres pares, avis i mestres. Volem tenir sempre raó. Diem mentides. Agafem coses que no són nostres. Som mandrosos. I a vegades tenim sentiments d'enveja. No ens recordem de Jesús, no complim els seus ensenyaments, no resem. Quan actuem així, desobeïm Déu i els seus manaments. Això és el pecat. Hi ha el pecat que destrueix la nostra amistat amb Déu i amb els germans. D'aquest pecat en diem pecat mortal. Hi ha uns altres pecats que debiliten aquesta amistat. Són els pecats venials. Però Déu Pare, en el seu Fill Jesús, sempre ens ofereix el seu perdó que arrenca del nostre cor el mal que ens impedeix de ser amics seus i no els deixa ser feliços. Si estimem com Jesús, vencem el pecat. Un dia Jesús va explicar que així com un pastor busca l'ovella perduda, Déu Pare ens cerca quan ens apartem d'ell. Quan l'ha trobada, no se la posa a les espatlles ple d'alegria i arribant a casa convida els amics i els veïns dient-los: veniu a celebrar-ho amb mi, he trobat l'ovella que havia perdut. Evangeli de Sant Lluc, capítol 15, versets 5 i 6. Beneeix el Senyor, ànima meva, del fons del cor beneeix el seu sant nom. Beneeix el Senyor, ànima meva, no t'oblidis mai dels seus favors.
Ell et perdona les culpes i et guareix de tota malaltia. Rescata de la mort la teva vida i t'omple d'amor entranyable. Salm 103, versets de l'1 al 4. El pecat trenca o debilita la nostra relació amb Déu, fa mal als germans i entristeix el nostre cor.